tu vius a Sant Gregori i vas néixer a Sant Gregori. Sí, sí. Tot, o sigui, tu... Sí, hi ha gent que viu, neix en un lloc i se'n va a viure en un altre no, lloc. No, sempre he tornat. Sempre has tornat, bueno, has voltat molt, però has tornat. I què hi ha a Sant Gregori que tornis? No sé, a les arrels, suposo, no sé, perquè... marxar, no... Molt breument vam viure uns anys pocs a Girona, però després sempre, inclús a l'època que treballava a Generalitat o que era consellera, anava i venia. Això és bastant gironí, també. Sí. Els gironins. Sí, sí, en Quim Nadal també ho feia. Els de Lleida, per exemple, no ho fan, això. No. Ara, és veritat que hi ha bé, i potser ho fan més, que ja. Caldria veure-ho. Però tornat a casa, perquè a mi em genera tranquil·litat, i a més he tornat a la casa pairal de la meva família. Sí. Això en genera tranquil·litat, sí, sí, te reconcilia una mica. Jo que he tingut una vida i continuo treballant moltes hores, anaves a l'escola a Sant Gregori. Tant i tant, a la pública de Sant Gregori. I en aquell moment, doncs, allà al batxillerat el vaig fer al Vives. Tu ets del sí, Vives. Encara sóc del Vives, sí. Si ets de l'institut... Sí, clar, perquè sóc d'aquesta generació. L'institut vell ja n'hi vas anar. No, la meva mare hi va anar. I després ja es va diversificar, perquè encara la meva generació hi havia menys gent que arribava al batxillerat, no? Per tant, jo ja vaig anar a Girona, però a partir de l'escola pública, amb una mestra a Soler, que realment a posteriori he sabut tota la seva història personal i era una escola, en l'època del franquisme estic parlant, no? Yeah. Que ens parlava català i ens feia llegir català dels tranquis. Després, una persona supersèria que no... i reservada, i que després hem sabut que fer, va ser una lluitadora tant a nivell personal com també castigada pel franquisme, no? Per tant... No seria pas la mare... Assumpció Soler, i tant. Ah, una gran dona. Sí, la meva mestra. Ah, va ser l'última. Tant i tant. Cap de nosaltres sabia si tenia família, zero, perquè era una persona hiperreservada. Bastants anys de mestre Sant Gregori, vivia a Girona, però treballava a aquelles escoles que encara hi anàvem nens i nenes per separat, L'Assumpció Soler segur, no estic segura que m'ha marcat la meva vida, perquè, ens tranquis, però no sé com, doncs ho feia, i gens autoritària, sèria, severa, exigent. En aquella època, el seu fill, en Jordi Soler, ell era la seva tia. Sí, és que de debò... Perquè no podia dir perquè era mare soltera. No, això ens n'hem enterat molt a posteriori, quan el fill parla i escriuen la història, perquè realment allà ningú, i mira que dur, tenir que amagar la maternitat, però era una mestra en cara i ulls, diríem. Per tant, d'allà vaig saltar al Vives i després a la Universitat de Barcelona. Jo soc del Clínic, vaig fer medicina al Clínic. De Sant Gregori al Vives, amb qui anaves? Amb autobús, no, amb autobús. Molts anys amb autobús, i després amb la Vespino. Quedàvem a dinar a la colla. Clar, ara, a mi em va costar, Jo era molt de poble, i anar a Girona em va costar. I anar a Barcelona em va costar. A més, aquella època era lluny. Sí, i a més eren la colla del poble, les de ciutat, que era Girona, i les que veníem dels pobles, com que ens quedàvem a dinar, perquè abans la gent no es quedava a dinar, els de ciutat, diríem. De pagès veniu, no? Sí, érem una mica de pagès. Sí. Jo era molt tímida, hipertímida. I per què fas medicina? No, això de sempre, jo vaig passar de... Sí, jo jugava a metges i volia ser determinadament metgessa, determinadament. La meva mare era llevadora, i practicant, llavors en deien practicant de les infermeres, sí, recorden? No? Exactament, practicants, i feia parts de les cases, i el meu pare era veterinari. Però jo de sempre, no hi ha metges, no hi havia ni història de metges, sanitari sí, però metges no, i jo sempre estava tan determinada a ser metgessa que vaig acabar siguent tu. I com és que no agafessis veterinària? No ho sé. No, ho dic pel pare. Sí. Desconec. Havies anat amb ell? Sempre. Tant el pare, el mare anava una vespre que feia la Perla, que la gent no sap què és la Perla,
Explica el que és la perla. Que això sí la que meva mare anava amb una Vespa que pesava molt, perquè abans pesaven molt les motos, sí. I se li tombava, i a l'oli, no sé ben bé, però sempre acabàvem allà, ella havies i jo. Havies de treure la bugia i netejar-la. Exacte, tenies que netejar-la, perquè... una mica de entre els dos... Sí, suposo que la benzina era dolenta o en pitjor qualitat que la d'ara, i en deien fer la perla. Per tant, jo sóc d'aquesta generació d'una mare a tota hora. I després també he vist a casa meva, era en el ram del treball, perquè el meu pare va ser veterinari d'escorxador durant molts anys. Deia i l'acompanyava, sovies vist a néixer. Home, i tant, constantment. Cavalls i porcs i vaques i de tot, això, eren animals grans. Yeah. I l'he vist aixecar-se a les 5 de la matinada cada dia de la seva vida durant molts i molts anys. I veient aquest panorama del pare que s'aixeca a les 5 de la matinada per anar allà on sigui, la mare amb la Vespa que li fa la perla, també ajudant a que les criatures neixin. A tota hora. Dius, jo vull fer d'això. Totalment. No, és que més ho he fet i això per mi ha estat una cosa potser excessiva, potser excessiva. Fem de la feina que ens agrada, perquè potser també passa això, Una part de la nostra passió, I llavors això dels horaris... Ho portem malament. Això dels caps de setmana ho trobem normal i a mi que ara em passa. I no és normal, però com que ho vaig viure, no? Que s'aixequessin de la taula per anar a fer un par o l'altre que la vaca tenia que parir o l'altre que trucava la cabra, l'altre no sé què li passava, això no tenen hora, no tenen dia i nit, No tenen... I després els que fem moltes guàrdies, per tant, i això formava part de la meva vida, no? Perquè tu vas estar... el Trueta, a l'hospital, però sí, vas fer metge Jo sóc medicina interna, vaig fer el MIR. Vas fer alguna vegada de metge de poble, de capçalera? No. Jo també volia ser metgessa i volia ser metgessa generalista d'hospital, que és una especialitat via MIR, jo sóc del MIR, aquest examen que s'ha de fer forçosament per fer l'especialitat. Jo vaig fer el MIR i volia fer medicina interna a Girona, això sí, a l'Hospital Trueta. La selecció, encara ara, és espanyola, Tots els que acaben el curs, per nota, pots anar triant places a Espanya. Sí. I allà aquell dia, un dia dels més durs de la meva vida, perquè jo volia fer medicina interna a Girona. I anaven passant els que tenien millor nota que jo, però no, al final vaig fer medicina interna a Girona. Sí. Per tant, volia fer de metge generalista, no he fet de metge capçalera, però... ha succeït, això com deia l'Assumpció Soler, i després un fet que em va canviar la meva vida, segur, que és que va ser l'arribada de la sida. Sí, sí. Jo vaig acabar el 81, vam acabar la carrera, perfecte, tal, volia fer medicina interna, vaig fer l'R1, la residència, el primer any, que es diu R1, i l'any 82, en el món occidental, perquè la sida existia a l'Àfrica des de feia molts anys, però com que no havia passat al món del nord, em vaig dedicar sempre a malalties infeccioses. Sí, I després, tot i no fer de capçalera, com que era tan dur, vàrem decidir amb altra gent, recordareu, crear l'Associació Antisida de Girona, de les comarques gironines, i per tant sí que vaig anar a les presons, perquè hi havia molts presos en aquell moment infectats. Tot el món de les persones que en aquell moment recordeu que eren les grans onades d'heroïnòmens, de persones doncs, que compartien xeringues i agulles perquè hi havia la gran epidèmia dels anys 80 d'heroïna, i després també tot el món gay, que era l'altre subcuru. Per tant, no he fet de capçalera, però m'he dedicat molts anys darrere de la sida a intervenció comunitària, i de fet, a instituts, a escoles, perquè clar, que si els nens no poden anar a escola, això sembla de pel·lícula, però això ha passat aquí als anys 80, no? Sí, la por al contagi, l'estigma, jo recordo haver acompanyat a morir nois que els seus pares no sabien que era gais. És molt bèstia això que estic dient. I que es morien, perquè entre els 80 i el 90 va morir molta gent de sida. Després, per sort, la medicació ha anat canviant la història natural. I nosaltres vam dir, és que hem de fer que no s'infectin, perquè acompanyar a morir tanta gent va ser molt dur. Això ens va canviar tots la vida, la meva generació sanitària, vull dir, i també altres professions. Bueno, per tant, no he fet de metge capçalera, però sí que he fet molta intervenció comunitària. Després, arrel de conflictes en el Trueta, ens van tirar fora, a uns quants, precisament perquè ens vam confrontar
amb el cap de servei de medicina interna, perquè consideraven que els malalts de sida no tenien que anar al Trueta, sinó a Santa Caterina, que en aquell moment estava a Girona encara, Girona, esclar, sí, sí. I era l'hospital com de beneficència. Sí, sí, tenia aspecte, no? També. Va, sí. I nosaltres vam dir que no podia ser perquè eren pacients molt complexes que necessitaven estar allà. Bueno, ens van tirar fora, el doctor Uriel, el doctor Vinyes i a mi, i jo, en fi, ja no em vaig incorporar al Trueta, perquè, i després vaig anar continuar treballant amb intervenció comunitària de la sida, i després vaig anar a treballar de metge, sí, de responsable mèdica al centre Joan Riu, que és un centre de persones amb discapacitat de Sant Gregori, i Espronis a Blanes, que és una altra fundació que existeix encara ara, de persones amb discapacitat. Allà feia de metge generalista, com de metge capçalera, sí, de tots aquests centres. El SIDA com està ara? Encara hi deu... Està encara... molt millor, sí, dir, encara... en el món, en general, la prevenció ha millorat, la supervivència, els que prenen medicació, ha millorat d'una manera extraordinària, els que tenen accés a la medicació, inclús en termes mundials, l'accés a la medicació també ha millorat, no? I ara la sida s'ha convertit en una malaltia crònica, encara sense vacuna, perquè és un virus, tot i que hi ha molta recerca, i a Catalunya també, hi ha molta recerca puntera, hem anat molt més ràpid amb la Covid, perquè és un tipus de virus diferent, és un retrovirus, és igual, que no s'ha trobat, continuem tinguent casos, noves infeccions de sida, i ara hi ha una alerta perquè han augmentat molt infeccions de transmissió sexual, no? La sífilis, sí, i torna a haver-hi rebrots importants de gonorrea, que són coses que sembla que són del passat, de sífilis, de tricomones, bueno, de clamídies, de diferents infeccions de transmissió sexual, tant amb homes com amb dones, tant amb parelles o homes que tenen sexe amb homes, com homes i dones que tenen sexe, diríem, amb persones de l'altre sexe, no? Bueno, en fi, per tant, alerta, que sí que és cert que en termes històrics, tant en prevenció com sobretot en tractament, hi ha hagut un canvi molt important, però no hem erradicat la malaltia, continua existint entre nosaltres, és una malaltia crònica, que has de prendre medicació sempre, que també ha millorat molt, que s'ha simplificat, que els efectes secundaris de la medicació han mermat, però continua existint entre nosaltres. I com entres en política? Un moment, entres a l'Ajuntament de Sant Gregori, o sigui, sí. Sant Gregori sempre és la base, sí, allà on te... Però això de l'Ajuntament no crec que fos l'element important per saltar la política, diríem, parlamentària, perquè allò era com fer casals i colònies, és a dir, jo vam fer nosaltres, que som d'aquesta generació, jo també diríem, que fèiem els casals i les colònies, sí, a l'estiu, vull dir, però això era una cosa normal de poble. Totalment. I després vaig anar a l'Ajuntament com aquell que, bueno, vull dir, escolti, vale, vaig anar a l'Ajuntament. Havies estat en alguna associació de veïns o algun... No, però és que allà, com que, diríem, vam passar de l'escola, de les associacions de pares i mares o dels casals i colònies, qui tenia que anar a l'Ajuntament? Els que es movien més, vull dir, era una cosa com normal. Jo crec que l'element diferencial que té la culpa el Quim Nadal era el meu activisme de la sida. Jo crec que l'element important, perquè jo sempre havia pensat que seria una metgessa d'hospital, sempre. I els meus amics, jo era molt vocacional i ho soc encara, tinc ànima de metge, i ai, és que tota la vida... Ara estàs jubilada. No, encara... estic a la Universitat de Vic. Ah, sí? Ah, està bé, això. Per tant, estem acabant la primera promoció d'una facultat de medicina nova. I per tant... Encara estàs a primera línia. Sí, treballant moltes hores, sí. Vic-Manresa, és la Universitat de Vic Central de Catalunya. Llavors, jo crec que va ser... Jo era bastant coneguda perquè vam ser... A part de que em van tirar fora de l'hospital, molt activistes, Molt activistes. I jo crec que aquest va ser un element perquè algú devia pensar, més enllà que és veritat, però jo no era ni militant... Sí, perquè quan estaves a l'Ajuntament no eres del PSC. No. Fins a l'any 96 no m'afilio. Però també va ser casual, perquè jo, de fet, hi ha fets a la vida casuals, perquè jo, quan em van demanar posar... el Lluís Maria de Puig, el Joan Manuel del Pozo, sí, i el Quim Nadal anar a la llista, era, vaig dir, bueno, sí, l'última,
de suport. De suport. Sí. Era quan Quim Nadal era candidat al president de la Generalitat, ja, estem parlant. Aquella vegada era, ja va ser dur. Exacte, ja, era aquell dia, sí. Vull dir, era aquell temps, l'any 95. I vaig dir, a veure, si va, poseu-me de suport aquí. I va passar un fet casual que una persona considerava que anar de 5 era poc amunt, no? I em van tancar allà en un despatx una tarda, a la tarda vaig a tancar la llista i em van dir, t'importa anar de 5? Dic, jo tampoc sortiré, tant és d'anar de 8 com anar de 5. I allò va canviar perquè em vam treure 5, diríem. Tot i això, sí, tot i això, jo vaig continuar fent de metgessa, eh? Yeah. Perquè pensava que allò eren 4 anys i... Però després també van passar altres coses i em vaig acabar recent anomenada diputada, sent la presidenta de la Comissió de Política Social, perquè la persona que ho portava va deixar-ho i no sé com, que no, encara no coneixia bé la dinàmica parlamentària, vaig acabar de presidenta de la Comissió de Política Social. I jo era molt parlamentària, eh? En el sentit que m'agrada el Parlament a mi. Ja, eh? Ja. Bueno, un Parlament de fer lleis, de fer acords i de construir. I després, bueno, el 99 amb el president Maragall, no? I entres de consellera. Consellera a l'ombra, recorda? Consellera sí, a l'ombra. Sí, és veritat. Guanyem el 99. Eh? Et truquen, com va això que et facin consellera? Truquen, precisament estava a Salt. Ah. Me'n recordaré tota la vida, em vaig tenir que parar. Eh? Anaves en cotxe? Sí, i em vaig parar perquè vaig veure que era... Me'n recordaré aquestes coses, en recordo una a la vida, eh? Com va la trucada? Truca, hola Marina, sóc el Pasqual. Escolta'm, vull que siguis consellera de Salut. I jo vaig dir, president, moltes gràcies, ara que no arribi a casa ho preguntaré a casa, però... Per mi sí, t'ho agraeixo, etcètera, etcètera. I definitivament vaig arribar a casa. Un moment, anaves a Salt a fer alguna consulta? Sí, venia de fer una xerrada. Per tant, venies de fer una xerrada, sí, ja havies fet la feina. Sí, no ho dic perquè no sé. Allà on haguessis anat si no ho haguessis fet. No, venia de fer una xerrada, no el recordo, i llavors sé perfectament que em vaig parar. Encara no teníem mans lliures en aquell moment, recordeu, eh? Sí. Pares allà. I llavors em vaig parar, vaig dir, centra't, Marina, eh? I vaig tornar a casa i els vaig dir, bueno, i així va anar. Ja. La segona vegada el president Montilla va ser diferent, em va citar al partit. Ja. I em va dir si volia continuar, cosa que jo vaig entrar pensant que em diria que no continuava, eh? Perquè jo tenia l'etiqueta de maragallana. Vaig pensar, bueno, no va ser res, vull dir, escolta, no va ser res. Ha sigut bo mentre ha durat. Sí, vaig pensar perquè n'anava totalment convençuda, eh? I així, mira, molts anys en política. És curiós perquè quan tu ets consellera de Salut proposes que el Trueta es faci nou i tot una sèrie de coses, que fins i tot hi havia una mica de broma que deien el vol fer nou perquè la van tirar al carrer i és una manera de venjar-se, carregant-se de llosa. Aquesta era una... Però com ho veus? Una proposta que fas que encara estan discutint si van aquí, si van allà... No, ara ja està dit que va a Salt, però... Sí, bueno, però encara hi ha... Això em dol, que... Això em dol perquè crec que el Trueta necessita un nou edifici, perquè nosaltres vam intentar rehabilitar-lo, eh? Primer s'ha de dir que vam tenir... Recordeu que ens va tocar una època des del punt de vista pressupostari, s'ha de dir, de creixement, sobretot el 2003 o el 2008, s'ha de dir ara que, vist en retrospectiva, el govern a l'ombra va ser d'una autoritat extraordinària, perquè vam treballar com si realment estéssim en el govern, preparant projectes de llei, preparant plans d'inversions. Jo em vaig recórrer amb el meu cotxe tot el país, coneixia tots els hospitals, tots els CAPs i tal, i per tant, quan vam arribar vam poder anar molt més per feina. Yeah. Llavors, és veritat que també uns quants de nosaltres, uns quants eren alcaldes, ja saps que hi havia molts alcaldes abans en política, o professionals o alcaldes o diputats relativament experimentats, no? Com era el meu cas, no? Sí. Això hi ha hagut un canvi. Sí, però en el nostre cas... I es nota aquest canvi. No ho sé, però... és a dir, quan vam arribar vam anar per feina. I en el cas del Trueta vam fer... Bueno, l'equip d'arquitectes del departament van fer anàlisis de millores, reformes, etc., no? Anàlisis poblacionals,
I la primera idea... Fins ara es va haver-hi una plantilla de dalt, es va fer tota nova. No, però te'n recordes que va caure un sostre del banc de... Vam començar a fer cates a dalt d'allà on tenim la donació de sang, que encara hi és, i ens va caure. I després vam veure que era un edifici, que tots aquests del franquisme són fets al mateix temps, que tenia materials, bueno, una mica de luminosis, i per tant que va haver-hi un informe que descartava la reforma integral. I a més vam fer un projecte que hagués sigut la façana, l'entrada sud de la ciutat, amb el skyline de la catedral i de Sant Feliu, a darrere, en fi, és igual, amb els temes urbanístics i de mobilitat i del riu i de tot això que sabem, i el vam presentar, i després amb el canvi de govern va venir la crisi, primer, bueno, la caiguda del creixement econòmic, això s'ha de dir així perquè això s'entén, i per tant vam marmar moltíssim des de l'any 2010 fins al 2014-15, òbviament, a part del dèficit de finançament estructural que tenim, però va haver-hi una caiguda d'ingressos molt rellevant, però a partir del 2016, quan hi ha un altre canvi de govern, es comença a qüestionar la ubicació. Salt Girona. I això ens ha allargat, i els deia, jo defenso Girona, però no és que defensi Girona, diríem, perquè m'és igual, podria estar d'acord amb la ubicació de Salt, però el que no estic d'acord és amb el retard. No estic d'acord amb el retard. Llavors, hem invertit, clar, per força, clar, si tu tardes tants anys a fer-lo, has de fer els nous quiròfans, bueno, és a dir, has de fer coses que dius, escolti, haguéssim acabat abans, no? Fent, perquè recordeu que davant a l'hotel, allà al costat de l'hotel, que hi ha la carretera de la Rotonda, allà hi anava l'Institut de Recerca de comú acord amb la universitat. Per tant, era un campus de salut que tenia la part assistencial, la part de docència i la part de recerca. I del vell que s'han vist fet? Bueno, aquest era un altre debat. Recordeu que hi havia un grup d'arquitectes molt coneguts de Girona, que deien que era un edifici emblemàtic, que si es tenia que conservar, que si era, bueno, un tipus d'arquitectura, que una altra cosa és l'ús i tal, bueno, o enderrocal, o bé, hi ha gent que deia fem un gran sociosanitari, més aviat tendíem a pensar, perquè no era un edifici catalogat enderrocal. I a més davant hi ha un pàrquing encara. Sí, i per tant allà fer una gran esplanada, amb pàrquing soterrat, no? Que és el que hi anava. De fet, el projecte estava molt avançat i per tant, fins i tot el concurs de... El concurs es havia licitat, el concurs previ del projecte. Bueno, ara això s'ha allargat, la ubicació està decidida a Salt, bueno, Salt Girona, a davant, diríem, a la vessant sur, al sud de l'Hospital Santa Caterina. Bueno, molt bé, doncs ja està decidit, és igual, però perquè després es van buscar altres terrenys per Girona, que si a la zona aquesta de la llera del riu, la urbanització aquesta nova que hi ha, i de fet jo crec que la previsió del nou Toret encara en té per uns quants anys. Ens adaptem a tot, perquè jo quan vaig a la clínica encara hi vaig, però tinc molta relació encara amb la seva sanitari. Dius, escolta, com pot ser un hospital que és dels millors d'Europa, amb aquest edifici, que només tenim el Tells i el Tells i el Tells, que han anat buscant espais, que dius, bé, ja ho sé, d'acord, però clar, el gran altre gran tema de Catalunya es diu clínic, que ara tot just ara han trobat un solar també, perquè clar, fer un hospital clínic, com podem comprendre, jo crec que Girona necessita un nou Trueta, no vull dir que no funcioni bé l'actual, perquè es fa el que es pot, i per exemple del clínic, però és totalment disfuncional, per tant, ens cal el campus de salut, que insisteixo, no és només hospital, molt bé, si s'ha decidit a Salt, doncs va, tirem endavant, fem el que hem de fer, perquè allà també hi ha la facultat, anava a la Facultat de Medicina i Infermeria, que la tenim, per cert, Emili Graït, des de fa, no sé, provisional, això també va al campus de salut. I a l'Institut de Recerca hi ha ocupat un antic edifici de darrere aquell que en deien la República. Quan vam fer nou a Santa Caterina, que vam enderrocar edificis antics, recorden, que hi havia aquella gran sala dels pacients psiquiàtrics encara, i després va deixar unes casetes, a l'entrada, si tu vens per Eusès, per allà on hi ha la de fisioteràpia, no? Allà on entrem la porta aquella, doncs allà hi ha un lloc on hi ha els laboratoris, una part dels laboratoris
de recerca biomèdica, estic dient, una part està en el Trueta i una altra part estan. Per tant, bé, això és un gran projecte, no de Girona i de Salt, de la demarcació de Girona, que ja té regió sanitària 800.000, amb l'estiu, evidentment, molta més gent, perquè la part del Marès Menor està agregat a la regió sanitària gironina, per tant, ja estem parlant d'una població que necessita arquitectònicament, funcionalment, un edifici diferent del que tenim ara. Tu ara es passava una cosa, que era allò, la grip a Xina. Gripa. Gripa, que també va haver-hi tot un entrenou de pastilles, de medicaments i tot això. Com... Tamiflu, te'n recordes, el Tamiflu? Hi ha una alerta de l'OMS que diu hi ha un virus nou, que és el virus de la gripa. Recordeu que abans en dèiem la grip porcina. Es va començar dient la grip porcina. Ah. Després la grip mexicana. Perquè el primer... Aquesta era xinesa, no? Venia sí, de la Xina, era... però era un virus que es va descobrir per primera, o es va aïllar per primera vegada a Mèxic. Després va veure que hi ha molts llocs del món en tenien. I que semblava també, com ara la Covid, una zoonosis, que vol dir un virus que passa d'una espècie animal a la humana. D'acord? Llavors, la primera alerta, si mireu les portades d'aquelles setmanes següents, deien que moriria tanta gent com la grip espanyola, que va marcar la història. Aquesta és la del quadern gris de Pla, diríem, la grip espanyola. Per tant, la primera alerta de l'OMS era molt tremenda, perquè, i aquí es van començar això, a buscar medicaments en absència de vacuna, la gent buscava Tamiflu, que és un antiviral, que després va veure que tampoc... Però no és igual el que teníem, el que teníem, tothom acaparant Tamiflu, en fi, etc etc, i vam tenir la gran sort, i per això no va ser pandèmic com la importància del d'ara, perquè no va afectar persones grans. És a dir, va afectar, recordeu que hi havia embarassades, afectava embarassades, La mortalitat final ha estat molt baixa en termes comparatius, però afectava gent jove, algunes embarassades i també com ara, algunes persones amb sobrepès, algunes persones dirien que tenien algun conegut o no conegut problema immunològic. Però les persones grans vacunades de la grip o que havien passat moltes grips al llarg de la seva vida, tenim el que diguem immunitat creuada, que vol dir encara que aquell virus és nou, els teus anticossos detecten que és cosí germà i per tant la teva immunitat vacunal o diríem personal doncs fa que allò no sigui malaltia. Per això va ser dur, durant un any, recordo, Madrid, i que sí, que hem de comprar vacunes per tothom. Va comprar vacunes. Ui, sí, vam fer encàrrecs de vacunes. Jo era prudent en aquell. Me recordo els consells interterritorials, i deia, era un moment, prudència, perquè després vam tenir una sort que a l'hemisferi sud, quan era l'hivern allà, doncs ja vam veure a Xile, aquests països d'Austràlia, que tenen bones dades, no havia estat el que inicialment... I per tant deia prudència, però també vam debatre el mateix, hem de vacunar els nens, hem de vacunar no sé què, bueno, va ser per tant alerta i no alarma, però va ser un aprenentatge de com teníem també que millorar els sistemes d'informació, que a Catalunya els vam acabar millorant molt, i això de que fem de fer mostrejos amb gent sana en els CAPs, a les farmàcies, als hospitals, per veure'ls a venir, per fer prediccions, allò va servir, bueno, per fer plans interdepartamentals, per si arribava la pandèmia, en fi, això em va tocar. Tom Sharp, l'escriptor, els seus últims llibres estan dedicats al Trueta. Sí, sí. Ell deia que el Trueta el va salvar la vida i que la sanitat anglesa era un desastre i que aquí era dels millors llocs del món. Durant una època hi havia gent que venien aquí a fer intervencions perquè... La sanitat actualment és tan bona com l'època d'en Tom Sharp, continua sent de les més apreciades i respectades del món. Com ho veus tu? Sistema sanitari és dels millors del món. Sí, sistema, Sistema, dic? Vull dir. Sí. He dit sistema, perquè la primària és molt potent, els hospitals, aquest model d'hospital intermedi, no un gran hospital terciari, que també els tenim, Trueta és intermedi complexa ja en aquest moment, perquè fem intervencions fins i tot a cor obert i altres coses, trasplantament de medula, etc. Algunes coses aquestes que són d'hospitals grans, diríem. Grans vull dir dels pocs que hi ha, Vall d'Hebron, Clínic, Sant Pau.
crec que està en un moment d'un punt de fragilitat. Punt de fragilitat. La Covid ho ha empitjorat, sí, però inclús abans de la Covid hi ha una dada que jo que ara miro moltes dades encara, ara, des de fa 7 anys, quan vaig deixar la política, bueno, mai es deixa, però ja ens entenem, sí, com a diputada, exacte, sí. Professionalment, doncs treballo, sóc la directora general d'una fundació que va impulsar una nova facultat de medicina a la Catalunya Central, no? Però continuo estant molt connectada perquè és el meu cordó umbilical de la vida, és la salut i el sistema de salut, i manejo bé encara les dades. Per què dic que és fràgil? Perquè veig que molta gent s'està fent una assegurança de salut privada. I quan una societat, una cosa és la complementarietat, que jo estic totalment a favor, totalment a favor, i ho he dit moltes vegades. Però quan estem superant un 33-34% de la població de Catalunya, que havíem estat al 20 i pico sempre, no es movia, hi ha in crescendo, que les persones doncs estan fent-se una assegurança de salut i no només l'utilitzen com a complementari, sinó l'utilitzen molt més freqüentment que abans, alerta. I quan jo veig que la privada, legítimament, està fent grans inversions arreu del país, per dir, bueno, nosaltres també, alerta, que vol dir que hi ha un punt, sobretot de retard. Continuo dient, com el teu xar, que els millors professionals, la recerca al nostre país es fa a la pública. La malaltia greu i urgent continua sent, és així. Si un té un ictus, mira, per exemple, jo les l'exemple, on el porten? L'Hospital de Barcelona, perquè deu tenir una mútua, dic jo, però on el porten? A veure, codi ictus, Sant Pau, perquè qui té, és car tenir un equip que et fa l'escàner, que te treu un trombo de la caròtida o d'igual, d'on sigui, sí. Ho dic igual per codi infart, o dic igual com tenim un sistema d'emergències com el que tenim. Per tant, tenim moltes fortaleses, però s'ha de regar cada dia. I a més hi ha un ciutadà molt més demandant, un ciutadà molt més envellit, un ciutadà que en sap molt més que abans, i que vol tenir, diríem, vol saber, i és molt més exigent aquest ciutadà d'ara, perquè vol el mateix aquí que a la Mayo, no sé, és igual, i tenen el seu dret perquè els propietaris som tots del sistema sanitari, no? Per tant, té bona qualitat i bona accessibilitat en termes internacionals, estic dient. La despesa és baixa, la despesa per càpita. I inclús hem de repensar algunes coses. Ens falten infermeres, ja ho sabeu, no trobem infermeres, hem de formar moltes més infermeres, hem de revisar el paper dels metges i diferents especialitats, perquè algunes especialitats els paguem raonablement malament, diríem, yeah. Que depèn de què comparis, però, per tant, alerta, formem a molta gent a Catalunya perquè després no es quedin a treballar aquí, això és així, perquè el districte dels MIRs per la tria és espanyol, a les facultats de medicina catalanes hi ha molta gent de fora que quan acaben se'n van, per tant aquí hi ha fragilitats que necessiten repensar-se, no només d'inversió, estic dient, ni de tecnologia, sinó de persones, de professionals, de què fa cadascú, i per tant diríem en termes internacionals, que continuem estant amb estàndards, veure la mortalitat de càncer és de les millors d'Europa, de l'ictus és allà on t'ha fet més trombectomies que és treure't un trombo de l'artèria que t'ha obturat la part del cervell afectada, de la mortalitat per infart de les millors, però estic parlant de coses molt urgents, la cronicitat necessita un replantejament, per tant, i sobretot la falta de professionals, per tant, bo, fràgil. Però jo és que soc molt patidora, No, jo també us tinc que dir que crec que és tan important el sistema sanitari.